Bona nit, comencem Setmana a l'Hangar parlant de la Fira i Festes de l'Ascensió de Granollers. Aquest dijous s'hagués hagut d'inaugurar la 70a edició d'aquest acte, però la crisi sanitària provocada per la Covid-19 ha obligat a suspendre-la. Avui a l'Hangar parlarem amb un dels seus protagonistes habituals, Oriol Comas, expert en jocs i responsable també de la carpa Jugar per Jugar, que des de fa més de 10 anys omple el Parc Firal de Granollers de propostes per jugar aptes per tots els gustos i públics. Aquests dies de confinament, precisament, moltes persones han optat pels jocs de taula per passar una bona estona. Parlarem amb ell dels beneficis de jugar i de les últimes tendències en aquest àmbit. Doncs tenim ja l'Oriol Comas preparat, ell és expert en jocs, director també de la Fira Jugar per Jugar de la Fira de l'Ascensió. Oriol, què tal? Benvingut. Hola, com esteu? Com van aquests dies? Com estàs passant aquesta situació inèdita, tan estranya que ens està tocant viure? Home, aquests dies precisament una mica trist, perquè dijous havíem d'inaugurar la Fira de l'Ascensió i dintre de l'Ascensió la Fira Jugar per Jugar, però si no, doncs estic a casa jugant, llegint. De fet, la gent que ens agrada jugar estem més ben preparats per aquestes situacions tan estranyes. Precisament com vas entomar aquesta notícia de la suspensió de la Fira de l'Ascensió? No sé si era algo que ja sospitàveu degut a aquestes circumstàncies, a aquesta crisi sanitària tan dura. Doncs sí, perquè ja s'havien suspès altres grans activitats abans i, de fet, el que hem de pensar és que no, és una situació que no hi podem fer res i únicament que tenim moltes ganes de l'any que ve tornar-hi i fer una gran fira. No sé si ja teníeu molta feina feta. Quan comencen els preparatius? Què teníeu preparat per aquest any? Bé, de fet, la Fira Jugar per Jugar són, a més de la fira, que aquest any s'havia de fer del 21 al 24, aquest dijous mateix, la fira també és el concurs de creació de jocs que fem des del primer any que vam fer la fira, el 2007, i del qual estem molt contents perquè ha significat no únicament que el nom de la fira i de Granollers ha donat voltes arreu, sinó que hem pogut posar a la superfície la gran feina que fan els autors de jocs. Si juguem a jocs, si ens ho passem bé amb els jocs, és també, o sobretot, perquè hi ha autors que els creen. I els autors de jocs moltes vegades són una gent una mica invisible, una mica transparent. Amb el concurs, aquests autors surten molt a la superfície i, de fet, hi ha molts autors, ara de renom, que s'han fet coneguts a partir de la seva participació al concurs Ciutat de Granollers. El concurs arrenca sempre just abans de les festes de Nadal. Aquest any el concurs tenia una novetat molt interessant, que era que hem fet una aliança amb un festival de jocs de Palau Solità i Plegamans, un festival d'oci alternatiu que es diu FanCon, i això ens va permetre crear una nova categoria dintre del concurs. A més de la categoria que hi ha hagut sempre, aquest any també hi ha una categoria infantil. Per tant, com fèiem cada any, durant les vacances de Nadal vam convocar el concurs, durant el mes de gener vam estar rebent candidatures al concurs. Aquest any hem rebut 95-96 jocs, que vol dir 30 més que l'any passat. Per tant, el concurs té molt bona salut. Aquests jocs, precisament el termini, vam fer la primera selecció dels jocs i precisament el termini per rebre els prototips dels jocs seleccionats per a la segona fase del concurs acabava el 18 de març. Vam tenir temps de rebre'ls tots, els tenim tots, els vam començar a jugar, però ens va venir a tot la situació actual. Per tant, quan passi aquesta situació, tornarem a jugar aquests jocs.
tenim ara una quarantena de jocs, 20 pel, pel la categoria jugar per jugar, de joc familiar, per joc per adults, i la categoria fancon, joc infantil. Aquests jocs els jugarem el mes de juliol i donarem els premis durant, el festival Juga Tu, que farem els dies 3 i 4 de novembre. Per tant, una bona part del, de la fira Jugar per Jugar la podrem, la traslladem a la, al festival Juga Tu. Clar, l'altra part, la part presencial, la part dels milers de persones que cada any venen a les carpes de Jugar per Jugar per participar i conèixer jocs, això enguany no ho podrem tenir. Aquesta ens la perdrem, però almenys aquesta part del concurs sí que la intentareu recuperar d'aquí uns mesos. No sé si precisament aquesta aturada també serveix, també va bé una mica per repensar, no?, precisament aquesta fira. Ara ho deia, són molts anys d'experiència, més de 10 a la Fira de l'Ascensió. No sé si precisament ho heu utilitzat una mica doncs, per repensar el format, per pensar noves idees de cara al futur. Home, de fet, per aquesta fira ja teníem pensats uns quants canvis molt bons que em permetràs que no els expliqui perquè tampoc es podran veure dijous. Per tant, ja tenim bastanta feina avançada per la, per l'Ascensió i el Jugar per Jugar de, del 2021, que sí, efectivament, incorporarà uns quants canvis. I d'altra banda, crec que la situació actual potser ens ajudarà amb alguna cosa, que és que jo crec que tots hem descobert aquests dies que, com que hem tingut moltes hores, molt de temps d'estar junts a casa i no podíem sortir, hem descobert que aquest temps lliure és un temps bo per poder fer coses. I, per força, estàvem junts per fer-les plegats. Què millor que el joc per fer coses plegats? Jo crec que aquesta pandèmia, aquest temps de confinament, ens haurà anat molt bé per aprendre a crear noves activitats i a fer-les plegats. No sé si precisament tu que estàs tan en contacte amb el sector, podem dir que hi ha un joc del confinament? Hi ha hagut algun joc que ha tingut algun èxit especial aquests dies, més que d'altres? Doncs sí, els jocs més coneguts, dels jocs actuals més coneguts, el Carcassona, l'Aventureros al tren, el Dixit, el Doble, el Codi Secret, l'Esplendor, el Jungle Speed, els Homes Llop, tots aquests jocs s'han continuat venent molt bé online. Però, sobretot, jo crec que el joc que ha estat el joc del confinament és el joc Catan. El joc Catan no cal descobrir-lo. Enguany se celebra el 25è aniversari, va ser el 1995, que Klaus Teuber va crear aquest joc que ho va canviar tot. Ho va canviar tot per la manera de jugar, per la manera de crear jocs, la indústria dels jocs, com s'aprèn a jugar. Això fa 25 anys. I en aquests 25 anys, de Catans se n'han venut potser més de 30 milions d'unitats al món. Continua sent un joc molt venut sempre. Però, pel que sabem, durant el confinament, el joc Catan ha tingut una pujada enorme de vendes. Jo crec que va una mica amb el que deia abans. Si hem vist que volem, que tenim un temps molt ric per passar-lo junts i fer activitats plegats, i la volem fer en un joc, i fins ara no jugàvem prou o jugàvem poc, anem a buscar un joc. Quin joc? El joc que tothom sap, que ens agradarà molt, que és un joc molt ràpid d'entendre, molt agradable de jugar, que cada partida és diferent, que les partides són ràpides, etc. Segur que t'ha tocat fer moltes recomanacions a amics, a familiars, a aquests dies. Ara te'n demano jo un parell o tres, tu mateix, per aquests dies que, bueno, per sort ara ja no hem de passar tantes hores a casa, però déu-m'hi-do encara. Alguna recomanació per aquests dies amb família, amb amics, tancats a casa, al cap i a la fi? Tots aquests que he dit. A més d'aquests que he dit, un joc que m'agrada molt, no és un joc, de fet és una sèrie de jocs que es diu Sistema Q, Sherlock,
i són uns jocs de deducció molt petits. Estan creats per dos autors catalans molt joves, el Martí Izquierdo i el... Perdó, el Josep Izquierdo i el Martí Lucas, i estan editats per una editorial de Moncada i Reixac, també prou jove, que es diu GDM Games. Aquests jocs, aquesta col·lecció, ara ja n'hi ha una quinzena diferents, són jocs de deducció que es juguen en grup. És a dir, els que juguen, pots jugar un sol, si vols, però si són dos, a casa, amb la meva parella, m'he estat jugant molt dos, però també poden jugar quatre o cinc o sis. Són uns jocs de cartes, formalment és un joc de cartes de 32 cartes, per tant, molt poqueta cosa. Són molt barats, potser valen 8 euros. Sí, crec que valen 8 euros. I en aquest joc es planteja un cas d'investigació. Un assassinat, un robatori, un embolic, etc. Les cartes, si les posessis totes d'un costat de l'altre, ja acabaries descobrint fàcilment què ha passat. Però cada jugador té algunes de les cartes i no pot explicar tot el que té a les cartes. Per tant, a través d'aquestes informacions parcials, el grup de jugadors, com si fossin els homes de Sherlock Holmes, han d'anar descobrint què és el que ha passat. És veritat que aquest joc, un cop l'has jugat, ja no pots tornar a jugar. Però el pots regalar, perquè, de fet, torno a dir, és molt barat. Una partida d'aquest joc se'n va cap una hora i és de les millors experiències que conec. El van presentar a la fira Jugar per Jugar, deu fer dos anys. I des de llavors que ha estat... I això s'ha de parlar, un joc d'uns autors catalans, fent una empresa catalana que en porten venuts més de 500.000 exemplars i l'han traduït a més de 20 llengües, doncs potser que en parlem. De recomanacions com aquestes t'n hem vist fer moltes durant aquests dos mesos amb aquest conjunt de vídeos que heu fet conjuntament amb un company teu al diari digital VilaWeb. Què ha consistit exactament aquesta experiència? Com ha anat? Doncs des del primer dia, com deies, m'han demanat moltes recomanacions. De fet, jo he arrencat alguns jocs, vaig fer un joc amb uns companys per WhatsApp que va sortir perfectament. Vam estar jugant una setmana amb un joc per WhatsApp. Ara n'estic jugant un altre per WhatsApp amb uns amics de Madrid. Vaig fer un joc també per correu electrònic i van participar 60 persones. Va durar 15 dies. Per tant, no he parat, a part de jugar a casa i jugar amb jocs solitaris. Ara estic jugant amb un joc que reprodueix la guerra entre Atenes i Esparta, el que es va anomenar les guerres del Peloponès. Uh-huh. Doncs bé, sabent, com que estava convençut que molta gent em demanava recomanacions, però més veia que era el moment ideal per tornar a jugar o per jugar molt, amb en Jordi de l'Ofeu, aquest professor, aquest catedràtic de matemàtiques de la Universitat Autònoma, se'ns va ocórrer fer aquesta sèrie d'introducció als jocs. I no els jocs de taula, no aquests jocs que deia abans, aquests jocs que quan acabi el confinament podrem anar a comprar a totes les botigues, sinó amb jocs que no necessiten materials. Per això em van dir jocs d'estar per casa. Va consistir en 23 vídeos, que els vam emetre diàriament, del 18 d'abril al 10 de maig, si no m'equivoco. Ara, evidentment, estan tots en una llista a VilaWeb, i cada un dels dies, el Jordi és a casa seva, jo a casa meva, preparàvem un petit guió i parlàvem del que sabem. Doncs els jocs de cacera, o els jocs amb daus, o els jocs amb taulers molt petits, o els jocs amb cartes, etc. I ha tingut bona acollida. I ja ha quedat, a més, que... Això que deia al principi, que crec que és una bona idea per treure del confinament, que el temps que passem junts és un temps de molta qualitat i l'hem d'aprofitar fent activitats que ens agraden. Ara que parlaves del tema de xarxes socials, de WhatsApp, de correu electrònic, clar, molta gent li ha tocat passar aquest confinament sola a casa, però pel que expliques, això no evita que puguem jugar, Una persona sola pot jugar igualment també.
Sí, si vols, sí. De fet, una de les idees a la base dels jocs d'estar per casa de VilaWeb també era la gent que estava sola. Amb tots els programes hi ha exemples de jocs que es poden jugar en solitari. I els jocs per WhatsApp, és que al final tot és voler-ho fer i és fer l'adaptació. Ara estic fent un joc que juguem un centenar al llarg de persones, aquest no l'he organitzat jo, l'he organitzat un amic de Madrid, i es tracta d'endevinar coses. És tan senzill, es tracta d'endevinar. La pregunta d'avui eren tres fotografies. Una era una fotografia del Tom Jones, una altra una fotografia de vintage, molt antiga, de gent banyant-se a la platja, i la tercera no la recordo. Sí, la tercera era un arbre d'aquests gegants antiquíssims, un sequoia. I les preguntes que ens feia aquest company que organitzava el joc era: quants anys té l'arbre d'aquesta foto? De quin any és la fotografia que esteu veient? I en el concert en què actua en aquesta fotografia el Tom Jones, quina edat tenia? Es tracta d'encertar exactament si el Tom Jones tenia 67 anys o 64 o 49? No, perquè la gràcia d'aquest joc, que per això es diu el joc de l'empatia, és que tots els jugadors, quan tots els jugadors han dit la seva, aquestes informacions es posen juntes i es treu una mitjana. Per tant, guanya qui s'acosta més a la mitjana. Tant se val. Jo crec que aquell sequoia, pel que he investigat una mica a internet, aquell sequoia fàcilment tingui 2.000 anys d'antiguitat i encara és un arbre que està viu. Però tant se val que sigui veritat que té 2.000 anys. Si la majoria de gent en aquest grup que juguem pensen en total, en mitjana, que en té 700. Per això el joc de l'empatia. I aquest és un joc ideal per jugar-lo per WhatsApp. Doncs, Oriol Comas, amb aquesta i amb totes les recomanacions que ens has anat fent durant aquesta entrevista ens quedem. Moltes gràcies i esperem que l'any que ve sí que ens podem veure en aquesta carpa jugar per jugar de la Fira de l'Ascensió. I tant que sí, farem una fira gegant, enorme. Que vagi bé, gràcies. Gràcies. Canviem d'àmbit, parlem ara d'esports, perquè els companys de Ràdio Granollers han fet aquest dimarts un exhaustiu repàs a la temporada que ha protagonitzat el Fraikim Balonmano Granollers i que, com bona part de les competicions esportives, ha hagut d'acabar abans d'hora degut a la crisi sanitària. L'editor d'esports de Ràdio Granollers, Arnau Moya, en té més detalls. Què tal? Molt bona tarda, companys de BOTV. Us saludem de nou des de Ràdio Granollers i avui, doncs, ens toca parlar d'esports, perquè l'apartat d'esports avui hem analitzat com ha anat la temporada del Fraikim Balonmano Granollers i ho hem anat dividint en diferents parts. Hem començat, doncs, per aquells principis complicats amb la derrota a Cangas a la primera jornada i la posterior baixa d'Antonio García, que marxava al Nantes francès. Tot no han estat males notícies perquè el Fraikim Balonmano Granollers sí que ha anat remuntant en bona part de la temporada, sobretot gràcies a l'home clau d'aquesta temporada, d'aquest any, i és Adrià Figueras, el millor jugador del Fraikim Balonmano Granollers, també ja no només per la Lliga Sobal, sinó també per a nosaltres, per aquesta ràdio, perquè li hem atorgat el premi del crac de la temporada, ja que ha aconseguit 40 punts i encara quedava gairebé, doncs, la meitat. Per tant, Adrià Figueras, el nom a destacar d'aquest Fraikim Balonmano Granollers. Si voleu saber-ne més de com ha anat la temporada, ho podeu recuperar tot a radiogranollers.cat. Cop d'ull ara a les xarxes socials, comencem amb aquesta piulada de l'Ajuntament de les Franqueses que anuncia que a partir de demà les biblioteques del municipi recuperen serveis. Es podran tornar els llibres a les bústies i fer servir el servei de préstec amb cita prèvia indicant el llibre que es vol recollir. Seguim ara amb aquest missatge de l'Ajuntament de Bigues i Riells que comparteix aquest vídeo de la dinamitzadora esportiva Angie Hinojo, pensat específicament perquè la gent gran pugui fer exercicis de força i elasticitat a les cames durant el confinament.
I acabem amb aquesta fotografia de l'usuari Juanca, que ha pogut captar el pas de l'Estació Espacial Internacional aquest dilluns per Granollers. Acabem aquí. Demà parlarem amb la dietista i coach nutricional Laia Espinosa. Ella serà la protagonista del nou programa que començarà a emetre BOTV la setmana que ve sobre alimentació saludable. Més detalls a l'Engarda demà. Bona nit.